municipal de la Bisbal fa 130 anys. És una efemèride de la qual estem molt orgullosos i que, sense cap mena de dubte, hagués estat impossible sense els membres de l'orquestra que ens han precedit i sense la complicitat de vosaltres, el nostre públic. Són 130 anys portant la nostra catalanitat per totes les contrades. És per això que hem volgut retre homenatge musical a la nostra terra, Catalunya.
Moltíssimes gràcies, senyores i senyors. Aquí estan els solistes de poble de la Principal de la Bisbal, vingut d'Amer, i amb el flabiol a les mans, Pere Rabaseda. Vingut de la Bisbal i amb la tenora a les mans, Ferran Miàs. De Berga i amb el tiple, Lluís Pujals. També de la Bisbal i també amb la tenora, Jordi Carreras. Continua siguent de Blanes, Prares amb el Fiscorn, Gerard Serrat. Els solistes de cobla de la Principal de la Bisbal, moltíssimes gràcies. Cantem, companys, cantem tots junts, que el vespre és curt i el dia arriba. Cantem ben alt, cantem ben fort, que el cant és goig del cor que estima. Cantem l'amor que portem dins, fent-lo arribar dalt la finestra. Fem-lo arribar als llavis vermells, fem-lo vessar tot aquest vespre.
s'estimen i s'estimen per les branques els ocells. Perquè no hem de manllevar-nos tu i jo com fa neu. I estem fent volar. Per què has trigat així? Fem el teu riu del nostre amor l'encís. I res bona senya, petita i bella. Seguim a saltirons de nostres il·lusions d'estrella. Veig fletxes i que tornes a baixar, dels ulls em diuen ben clar que sí, com les celles són al cel, tu m'estimaràs a mi. Dues tres enteses negres al meu cor,